Puix que estan vacunats, doneu-los xarop de bastó. Cop de destral des del matí fins al final. Fort, fort, cop de destral, la fusta vella tallat la cal. Són moltes les veus sanitàries que des de fa temps reclamen que s'implanti, com en altres països, el passaport de vacunació per accedir a segons quins espais públics o privats. Els que en són reticents al·leguen que primer és millor fer pedagogia i després actuar. Però les veus no cessen, sobretot des que el somni del llindar del 70% de vacunats ja superat s'ha elevat almenys fins al 90% arran de les noves variants que fan anar de corcolls sanitaris i tècnics de laboratori. Tots els caps de setmana d'estiu i els de festes majors i de barri s'ha escoltat en veu d'alguns dels noctàmbuls la justificació que un cop estaven vacunats podien anar a les festes de platja i de carrer sense cap impediment. Només cal fer una passejada per barris típics de pubs i restaurants per veure les cues al carrer i les taules a les terrasses sense cap mascareta i sense cap distància de seguretat abans de 2:15 de la nit. I després, què canvia a partir de 2:15? Cal continuar castigant amb restriccions els empresaris i treballadors de l'oci nocturn? El cas és que les botellades de nit en places i platges no s'han acabat, ni les ha portat el coronavirus, ni se les emportarà cap epidèmia present i futura. Els joves, i els que ja passen de l'edat del gall indi, s'han llançat a desafiar consells i normatives sense que els agents sobresaturats, anomenats de l'ordre, puguin fer res per evitar el desordre. Potser les veus sanitàries que demanen la implantació del passaport, tot i que ho fan per descarregar el col·lapse sanitari més que per evitar contagis, que ja se sap que les vacunes no els eviten, tenen raó. Els joves, i no tan joves, que vulguin continuar practicant l'esport nocturn de les botellades, se'ls podria exigir la presentació del passaport de vacunació. Això sí, sempre en un espai tancat prèviament, encerclat amb tanques, amb agents cívics a la porta, amb la presa de temperatura i, si convé, fins i tot amb la cessió d'un gotet de plàstic i, si el pressupost dona per tant, potser amb un bon target de vi de la bota per demostrar que les prohibicions dels qui manen, amb empatia i comprensió, com la lletra d'abans, amb sang, també entren. Tot això, és clar, abans que, si mai s'arriba a implantar el passaport sanitari, a l'imperi on no es pon mai el sol, s'acabi a cops de xarop de bastó dels uns contra els altres, com ja ha passat en algunes ciutats de França, on partidaris i contraris del passaport s'han revacunat amb una tercera dosi, la de la bastonada. Cop de destral des del matí fins al final. Fort, fort, cop de destral, la fusta vella tallar-la